Hola, soc l'Euro, director. I he tingut una idea revolucionària que revolucionarà el revolucionari món de les idees revolucionàries. Organitzaré uns Jocs de la Fam a Minecraft. Sí, a Minecraft. Seran en una recreació 1 a 1 de Pont. De Sant Pere de Pons hi haurà el castell, hi haurà casinos, hi haurà dones de bon veure. Com que no? Qui ho diu, això? Qui ho diu, això? No li feu ni cap espontana, Però què diu aquest parat? Santa Mare de l'oli industrial. Sembla que hauré d'avortar meus plans. Doncs aquests malsonats pequeños esports electrònics sempre van 2 passos per davant. Deixa't estar de Minecraft. Per la santa escombra de la bruixa avorrida. Jo sí que he tingut una idea. Una idea? Una idea revolucionària que revolucionarà el revolucionari món de les idees revolucionàries. I és que sabeu què faré? Produiré un curtmetratge de temàtica, de màgica. La trobada màgica. Un misteriós caminant de plans s'enfrontarà. A qui s'enfrontarà? Al Requena. En una fe d'honor al Montplay. Què? Al Montplay? Sí, al Montplay. No. Això no pot ser. Què vols dir que s'ha fet això? Doncs sí, ja està bé. I casualment ens trobem a la preestrena de la projecció d'aquest curt. Agafeu-vos ben fort a la cadira, doncs esteu a punt de presenciar la projecció que projectarà... Com està la projecció que revolucionarà el revolucionari món revolucionari de les projeccions revolucionàries. Món! Ara sí. Bé, hola. Ara, en breus, començarà la projecció del nostre curt. Amb disculpa d'entrada, doncs, anem a fer... Haureu de presenciar una representació on jo interpreto 2 papers i serà una autèntica bogeria, perquè hauré d'estar canviant el personatge el que estic interpretant. Així que serà una fumada, us adverteixo. Bé, hola a tots. Soc Paco, l'escombriaire de la botiga de Màgic. Trobada màgica. Hola, Paco l'escombriaire, encarregat de la tenda de Màgic, la trobada màgica. Vinc a jugar al torneig de Commander. Santa Mare de l'oli industrial. Però què hi fa aquí tota aquesta gentada? És que avui has de tenir en compte que saps que s'estrena? S'estrena la pel·lícula de Màgic. La trobada màgica. La croada d'Ymir. Bé, així segur que no ve el David Requena amb el seu sequaz, el carterista d'Ymir, a robar-me la meva baralla de Guifré el Pilós. Hola, hola, què tal? Senyora Requena, ens volem robar! Hola, sóc el David Requena, què tal? Mai aconseguireu robar-me la meva baralla de Guifré el Pilós. Dimirs, conec tots els vostres trucs, mai me la robareu! No! La tinc, senyor Requena. Porta això, porta! Que tu no hi plegues res d'això del màgic.
Quieta aquí, bandarra! Torna-li la seva baralla immediatament. Merda! Merda! Déu meu! Què és això? No serà l'anell únic, no? No, no! Mare de Déu! Això sí. Per el Déu dels furs, en Carles Dimir, m'ha sortit l'anell únic! Per fi seré una persona rica i honrada. Quieta aquí! Pots tornar-li les cartes immediatament. Però si són una merda! Ah! Ens ha agafat una rampa al cor! Ah! Són morts. Bé, doncs un dia més com qualsevol altre a la meva botiga de màgic, la trobada màgica. Ja. I ara, bé, primer agrair als companys de Game Sports Electronics per deixar-nos aquest espai per projectar la pel·lícula que ara veureu i disfruteu del curt. Man! Dedicat a David Requena. Es terrorífic, tio.